Ei, què tal? Salut i benvinguts una setmana més a la Tramoia, l'espai de cultura i espectacles de la UTV. Avui fem l'última Tramoia de la temporada i per acabar a dalt de tot, què hem fet? Doncs hem convidat a un parell de petums de l'escena musical osonenca. En primer lloc ens acompanyarà el Pere Roca, vicepresident de l'Orfeó Vigatà, i també tindrem a la Ju, la cantant, i la Judit Puigdomènech. Per què els tenim a tots dos? Doncs perquè resulta que aquest diumenge s'han agermanat, s'han casat, per tirar endavant un concert conjuntament, un concert que es titula Melodies amb Història, del qual en coneixerem tots els detalls durant un programa que arrenca ara mateix. Som-hi, va! Anem-hi! Pere, Ju, salut i bon vespre, bona nit. Bona nit. Però va bé l'estiu, sí, eh? Sí, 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 molt bé. Massa calor n'hi ha, però bueno. Massa calor, massa calor. És el normal, és el normal. Però aquest diumenge coincidireu tots dos en un lloc on s'està fresquet, el Paranimf de la Universitat de Vic, que és aquella església que queda allà al costat, enllaçada a l'Hospital de la Santa Creu de Vic, per fer un concert, home, com a mínim especial, perquè el casament entre l'Orfeó Vigatà i una cantant del món del pop com la Ju se surt una mica del normal, eh? Per tant, comencem pel principi. D'on ve aquest enllaç i aquest casori? Com va anar l'origen de tot plegat? Bueno, la casualitat va fer que l'Orfeó fes una col·laboració amb Òmnium per la marxa dels vigatans de l'any passat, i resulta que la Judit també. I aleshores vam fer un tema junts. L'experiència va anar molt bé i d'allà va sortir la idea de dir, home, potser algun dia podríem fer alguna altra cosa junts i fer-ne un concert. És a dir, el 9 de setembre de l'any passat vau cantar junts ben lluny de Lluís Llach. Ah, exacte. L'Orfeó Vigatà fent de cor, la Ju fent de solista, i allà va sorgir l'Espurna, sí? Sí. Perquè, sí, per exemple, sí. El vostre director, la Ju, potser no sabia ni qui era. No, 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 la coneixia, ella és de Premià i no tenia coneixement, és a dir, que molt a la música coral i no tenia coneixement de la Judit. Però clar, allò va ser una espurna, va ser una cançó, i quan és que penseu, tu, de quin pot néixer un projecte o un espectacle conjunt? Quan és que poseu una mica fil a l'agulla? A l'Orfeó, diguem-ne, estem embolicats amb uns quants concerts que són força fixos a l'any. El concert dels Dolors, el concert de la Festa Major, el de Nadal i Santa Cecília, aquests són fixos. Per tant, quan toca pensar en què farem per aquell concert, hem de buscar un motiu, una excusa. No? I quan vam pensar en fer el de Festa Major, venint d'on veníem l'any anterior, que celebràvem el 120è aniversari, vam fer la missa de Mozart a l'Atlàntida. I a més, farem... escolta, acabàveu d'estrenar la Creu de Sant Jordi, també diguem-ho. Sí. Això sí, això sí. Sí. Però clar, llavors vam dir, doncs, farem una cosa, o intentarem fer una cosa una mica diferent. Nosaltres sempre veníem de fer Bach, Mozart o l'Andreu Diport, que vam fer per Nadal. Per fer els més clàssics. Clar, i doncs farem una cosa diferent. I se'ns va acudir aquesta idea de buscar una cosa més pop, més coneguda, més popular, que fos prou coneguda i d'arreu del món, per explicar alguna cosa. Sempre intentem que el concert expliqui alguna cosa. I se'ns va acudir això. El subtítol o explicar una mica com cançons que posen lletra i música a moments crucials de la nostra història. Darrere d'aquesta frase s'hi amaga tot el repertori que es veurà diumenge per a l'Infra l'Ubic. Ah, exacte. Sí, sí. Són bàsicament cinc grans blocs que expressen valors diferents, la llibertat, la pau, etc. I cançons que s'adiuen a cada un d'aquests blocs i d'arreu del món. Des de moment hem vist l'òptica de l'Orfeó Vigatà, anem a l'òptica de la Ju, que no sé quan et diuen, per exemple, aquell invent que vam fer per la marxa dels vigatans, ho tirem a l'engròs, això? Quan va ser que es van posar en contacte amb tu per proposar-t'ho? Doncs el mateix dia, és a dir, el mateix dia que vam fer aquesta interpretació de Més lluny de Lluís Llach, va ser el mateix dia, ja ens havíem conegut a un assaig previ amb en Daniel i la cosa va com encaixar molt bé. I en Daniel, després de fer l'actuació, em va dir, ostres, i per què no fem alguna cosa junts, no? Per què no podem col·laborar d'alguna manera i fer alguna cosa i fer-ho créixer, no? I la veritat és que va venir d'aquell moment, és a dir, del mateix dia que ja vam fer aquesta actuació.
situats en aquest tema, anem a conèixer una mica el repertori, sabem l'embolcall, però quines cançons sonaran diumenge al Paranimf de la Universitat de Vic? Clar, ja dic que hi ha com cinc grans blocs, i llavors doncs, a cada bloc hi van dues o tres peces. Cada bloc anirà introduït d'alguna manera, que tant pot ser visual com pot ser lligant-ho amb un lectura de poemes. Que hi haurà, és a dir, que no serà una cançó darrere l'altra així pel dret, sinó que hi ha un lligam. Un lligam que pretén fer una unitat de tot el concert, diguem-ne. I llavors, doncs, en el primer bloc, és que parla de la pau, doncs, clar, començarem amb el cant dels ocells. Amb el cant dels ocells, així molt... per explicar una miqueta aquest concepte, no? I a cada bloc anirem fent introduccions així. Si no, després mirem tot el... Home, no us diré que ens les digueu totes una per una. La gent el que ha de fer és tensar-se diumenge a les 7 del vespre, recordem-ho, a les 7 del vespre, al Paranimf de la UVic, i veure-ho. Però sí que us en farem dir alguna més, Sabem amb què comenceu, evidentment, i voldrem saber amb què acabeu, també. Clar. I què hi ha pel mig, però vaja. Sí, la cosa és... Per això dèiem que és un concert que pretén fer una barreja una mica eclèctica de tots els temes, perquè va des d'aquest més lúdic, més del cant dels ocells, fins a un tema de Duke Ellington que és molt diferent, que s'acosta al món del jazz, i que és una cosa que l'Orfeo no està gens acostumat a fer, i per tant que ens ha fet també una certa il·lusió de poder provar aquest altre camp. Cal dir que no estareu sols, l'Orfeo i la Ju, sinó que estareu acompanyats d'un trio, un petit trio amb bateria, contrabaix i piano. Qui seran? Gustavo Legido al piano, Pere Loewe al contrabaix i en Pep Solà a la bateria. Per tant, un repartiment d'autèntic luxe. Sí, a més, sabem una cosa també, i és que ens han dit que aquest cap de setmana ja vau fer una espècie de preestrena mundial, amagadet en una església sí. A la falda del Pirineu, això va ser. Tenim la sort de que un company de l'Orfeo és molt conegut, i perquè té una casa a Isil. I amb la festa principal d'Isil és la baixada de les falles del dia de Sant Joan, el dia abans de Sant Joan, i vam aconseguir lligar les dues coses. L'Orfeo teníem ganes de fer una sortida, I... Per tant, vau anar de revetlla de Sant Joan, vau veure les falles, carai. I l'endemà vam poder oferir el concert a l'església de Sant Joan. Carai. Tu, Ju, també vas anar de revetlla, sí, amb els de l'Orfeo? Mira, jo les falles les hagués volgut veure, però al final a l'última hora va sortir feina i no vaig poder anar. Però sí que és veritat que hem pogut aprofitar-ho, perquè vam anar el mateix dia del concert, que era el 24, i ens vam quedar llavors ja fins l'endemà. I vam anar a donar un voltet pels llets de Sant Maurici. Exacte. Que bonic. I la primera estrena va anar bé, Sí. Molt bé. En realitat, diguem-ne, jo diria que la gent els hi va agradar molt, va quedar molt contenta. L'espai era... cabien els que hi cabien, però nosaltres vam quedar contents i penso que el públic també va agradar. Preestrena Isil, estrena mundial a Vic diumenge, i això vol dir que n'hi haurà més. La idea i la voluntat és que aquest Melodies amb història tingui història i volti. L'Orfeo sempre ens agradaria poder fer córrer una miqueta els espectacles, però això dependrà de si trobem el lloc on fer-lo. Jo crec que aquest té possibilitats perquè és una producció assequible, diguem-ne. La missa de Mozart és una altra cosa, és una producció que no es pot fer gaires vegades perquè el cost és massa gran. I escolta, com ens ho hem d'imaginar en directe? Quin paper fa la Ju? Quin paper fa el cor? Una estrofa cada un? O cada tema és diferent? Com funciona això? En realitat això ho hem organitzat... Hi ha alguna cosa que fa el cor sol, un tema que fa la Ju sola, i la resta fem combinacions, diguem-ne. Bueno, també hi ha un tema que fa d'introducció d'un dels blocs, que és My Favorite Things, que és només orquestral, diguem-ne, només el trio. I la resta, hi ha diverses possibilitats, una estrofa ella sola, una estrofa al cor, una estrofa que nosaltres fem un fons, diguem-ne, coral, de coixí. I, bueno, jo,
aquesta combinació. Sí, en aquest sentit, per exemple, és veritat que, per exemple, a nivell de mètrica, la coral, clar, estava com acostumada a cantar d'una manera més lírica, no? Sí. I clar, jo venint més, potser això que deies tu, no?, de la música més pop, doncs un cop allà, doncs a nivell de mètrica, no?, havíem d'anar com fent-ho encaixar, no? I penso que el paper, precisament, del director de la coral, en Daniel, en Tolí, en aquest sentit, crec que és perfecte, perquè fa una feina molt bona, en el sentit de que dirigeix molt bé la coral, sap com organitzar molt bé les veus, i també a mi em va donant com certs inputs, no?, que també m'ajuden molt, doncs, a calçar-te allà sobre i que la cosa no balli. Amb aquestes veus, no?, d'ell. En algun cas, per exemple, ella fa una estrofa, o comença fent una estrofa, i amb l'expressió que ella vulgui donar-li. Però la segona, que nosaltres ens hi afegim, aleshores allò agafa i es requadra tot i es posa perquè el cor puguem anar junts. Sí. Llavors, a nivell de tonalitats, també hi ha hagut un procés d'adaptació, també, però crec que al final l'hem trobat com el punt just i estem bastant còmodes. I per cert, qui s'ha fet càrrec d'arranjar i preparar, entre cometes, totes les peces que formen part de l'espectacle? En Daniel Antolí, sí. En aquest cas fa una feinada espectacular perquè... I la selecció també l'ha fet ell? Sí. Llavors, diguem-ne, a l'Orfeó hem mirat de fer-nos a nostra aquesta seva proposta, hem fet petites variacions i al final ha quedat tal com veureu diumenge. Va, sabem dues peces de les que fareu, perquè ja s'han anat escapant per aquí, però volem saber alguna més. Ja hem dit que no volem pas que ens les expliqueu ni ens les enumereu totes, però avanceu-nos en alguna altra. Per exemple, Ju, va, la teva preferida? La meva preferida? Deuria ser l'Alfonsina i el mar. Aquesta és la que m'agrada. Potser és la que m'hi sento com més identificada. Clar, està dins del bloc d'igualtat, diguem-ne. I... És una cançó que reflecteix les possibilitats d'una dona que va lluitar moltíssim per aconseguir això i que és molt, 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 molt preciosa. I llavors em sembla que pot quedar bé. Pere, la teva preferida, aquella que dius, ostres, quan arriba aquesta, m'agrada. La veritat és que, com que no repetiré Alfonsina, diguem-ne, però, per exemple, el Freedom is Sweet de Duke Ellington, doncs a mi m'agrada, primer perquè m'agrada molt el jazz, però a part d'això, perquè poder-ho fer amb cor, que és una cosa que no havíem fet mai, doncs em sembla que està bé. Va, digueu-nos en un parell més de peces, va, que sonen, del bloc que vulgueu. Va, que la gent des de casa faci una mica de salida. Diguem-ne, repetirem el més lluny. Exacte. Molt bé. I li donarem també això, una miqueta, diguem, pensat diferent de quan ho vam fer llavors, però el repetirem. O, per exemple, relacionat, jo què sé, amb la guerra del Vietnam, doncs farem un Simon & Garfunkel, diguem-ne, que és quan es va fer la cançó. O ho imagino per parlar de la Pau. Carai, per tant, clàssics. Sí, per això dic que des del pop més a un altre, sí. Va, Ju, digue'n un parell més i ja ho matem aquí. És que quines queden? Ja gairebé, em sembla que ja sabem tot el repertori. Això ja és fàcil. Traiem el programa i ja està. No les diguem pas totes, un parell més. Clar, no, per exemple, a nivell de... per parlar del que és la pàtria, el sentiment de pàtria, doncs farem l'emigrant. Hi ha una introducció, simplement una imatge que es veurà amb una cita d'en Pau Casals, perquè ell ho era, d'emigrant. I per tant, llavors, doncs, farem l'emigrant, que és una cançó molt, molt clau, diguem-ne, i que em sembla que està bé per explicar aquest sentiment que tots els que no la van viure, doncs, hem sentit, diguem-ne, parlar de la guerra, però és que n'hi ha tantes de guerres i tants emigrants actuals i passats que... Malauradament és vigent sempre. Exacte, sí. Sí, de fet, també hi ha moltes que les canten ells, com la coral de l'Orfeó, i també em sembla com molt interessant també, perquè en el fons és com el que sosté la base de tot plegat, no? Sí, és un concert que és per un cor,
per la sí, coral. Està pensat però, per una evident, coral. Evident. Però amb aquesta puntualitat. Diguem, exacte, saps? Hi ha moments sí, sí. puntuals en cançons sí, sí. que sí que intervinc sí, sí. No? I faig com una veu més solista. Clar, llavors, no sé, per exemple, per parlar de l'esperança, que serà l'últim bloc, doncs, a part del més lluny, que acabarem amb aquesta, doncs parlarem de S'equivocó la Paloma, una cançó d'en Guastavino, que l'Orfeo fa molt temps ja havia cantat i que també ens sembla que és d'una gran sensibilitat per explicar això. Déu-n'hi-do, ens heu deixat anar ja unes quantes píldores, jo crec que la gent des de casa ja se n'ha fet bastant a la idea i el que ha de fer, per tant, és acudir aquest diumenge a partir de les 7 del vespre al Paraninf de la Universitat de Vic, aquella església que hi ha adossada a l'Hospital de la Santa Creu, i fer-hi cap per gaudir d'aquest gran espectacle en el marc, per cert, dels actes de la Festa Major de Vic. Ara que hem repassat una mica això, què us sembla si repassem quatre propostes més pel cap de setmana, sí? Perfecte. Doncs va, les programacions de teatres i auditoris ja diguem que han plegat una mica veles, però d'activitat n'hi ha i força relacionada amb festivals d'estiu, amb Festa Major. Ara, primer de tot, repassarem uns quants concerts de l'àmbit musical, com sempre fem, a l'agenda de la Tramoia. Anem-hi. Doncs va, comencem el repàs a l'agenda musical d'aquest proper cap de setmana amb l'Helena Gadel. Sí, serà divendres als Jardins de Can Parrella de Torelló a partir de 8:45 del vespre. És aquella pubilla jurat d'Eufòria, també. Segur que esteu tots situats, perquè també surt a la tele amb una telenovela que fan a Televisió de Catalunya. Més propostes, va. El Cor Nou de Tona portarà de nou musical de musicals a dalt de l'escenari. Serà divendres a les 9 del vespre al Casal Francesc Macià de Centelles. Ara una proposta de cançó d'autor, el Santi Eizaguirre, amb lligams a Gurb, doncs serà divendres a partir de les 9 del vespre al Casino de Borgonyà. Si fa bo, que esperem que sí, doncs ho farà a la terrassa del casino. Més propostes, l'Agnès Algaró serà divendres a partir de les 10 del vespre a l'Embarcador del Ter de Manlleu, on tots els divendres al vespre, ja ho sabeu, durant tot l'estiu hi ha propostes musicals, també diumenge al migdia. Més propostes encara, la Mar Pujol, divendres serà a les 10 del vespre al Pati de l'Os del Seminari de Vic. La Mar també serà a Sant Pere de Casserres aquest cap de setmana, té molta feina. Del Lluçanès, doncs cap a la Plana. Més propostes, va, divendres anem cap a Perafita, on fan festa major, doncs a la plaça de Sant Antoni a partir de 11:45 de la nit i actuaran els Alouet i el grup de versions Blue. Tornem ara amb una proposta de cant coral, la coral Brusquina, lligada a l'Escola de Música de Vic, seran dissabte a partir de les 12 del migdia, actuant a l'Atlàntida. Més propostes encara pel cap de setmana, la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, això sí, amb la formació de Lavins, per tant, els més jovenets, seran dissabte a partir de les 8 del vespre, també a l'Atlàntida de Vic. Més propostes encara musicals pel cap de setmana, Gendama, Miona, Pof, Santa Mandra i algunes propostes més seran diumenge a les 12 del migdia al Bosquet de davant l'Atlàntida de Vic, presentant el segon disc del Refugi, aquest projecte vinculat a la cooperativa de Charango i amb lligams a la Guixa. Més propostes, Ju i l'Orfeo Bigatà, aquesta proposta la coneixem, n'hem parlat diumenge a partir de les 7 del vespre al Paraninf de la Universitat de Vic. I anem acabant, el millor sextet seran diumenge, també a les 7 del vespre, en aquest cas a la plaça del Carbó, allà a tocar de la Jascava de Vic. I de propostes per l'estiu n'hi ha moltes més, però de moment us hem avançat aquestes de caràcter musical, que déu-n'hi-do, hi ha força per triar i remenar, i no sé si aniríeu alguna de les que hem anomenat, a part de la vostra, evidentment. La veritat és que no ho he pensat gens, perquè encara no sé si seré aquí, sinó... Bueno, el diumenge sí, evidentment, però... Sí, no, el diumenge esperem que sí. Però els altres dies no ho sé. Però segurament alguna cosa sí, clar, si més no, anar a fer una cervesa mentre escoltem jazz al costat de la cava, segur. Bé, aquesta la tindràs complicada, perquè és a la mateixa hora que diumenge... És veritat. Però vaja, per tant és, ja fareu via. Bueno, ho dic perquè m'agrada anar-hi, però esclar, si coincideix, no. Que bé, vale. I a la Ju, què? Deixaries caure algun d'aquests concerts? Segurament. No, de moment encara no m'he mirat, però segur que hi haurà algun. Va, després de l'agenda musical, a la Tramoia portem sempre una agenda escènica. Hi ha poques propostes, però sí que n'hi ha un parell, que la repassem de seguida a l'agenda escènica del cap de setmana. Anem-hi.
Doncs vinga, última agenda escènica de la temporada a la Tramoia i us proposem, potser no hi ha final, de la companyia Circ Pistolet. Això es podrà veure aquest muntatge dijous a partir de 8:45 del vespre als Jardins de Can Parrella de Torelló, on tenen en marxa les fresques, un cicle d'activitats d'estiu. I aquest cap de setmana també Falses aparences del Triquet de Centelles. Aquest muntatge es podrà veure divendres, dissabte i diumenge a la nau espacial de Centelles. Molt i molt aconsellable. I acabem amb Masterchef, amb Joan Pera. Aquest muntatge, lligat a la Festa Major de Vic, es podrà veure diumenge a partir de les 7 del vespre a l'Atlàntida de Vic. Si aneu a veure en Joan Pera, no podreu anar a veure la Júlia Lurfeo biguetà. No es pot tenir tot. Però vaja, és una altra de les propostes escèniques per aquest cap de setmana. Ja està, tanquem aquí l'agenda d'estiu, tanquem totes les agendes de la temporada d'activitats d'estiu, gaudiu de les que podeu, n'hi ha moltes i molt variades. Engolir cultura és engolir salut i alimentar l'ànima, per tant, gent que ens veieu des de casa, no deixeu d'anar a badar amb qualsevol de les activitats que es programin durant tot l'estiu arreu de la comarca. I fet aquest apunt, home, tenim aquí en Pere i tenim la Ju, i ara els volem preguntar per altres aspectes una mica més enllà de l'activitat d'aquest cap de setmana, que ja sabem què passa per aquest concert que tindrà continuïtat, esperem que en vinguin més. I volem començar per la Ju, Ju, perquè, clar, el teu últim disc, allò, llarga durada, convencional, és del 2018, si no anem errats. Sí, sí, ja fa... Han passat gairebé 5 anys d'allò, i el primer que t'hem de preguntar és... En vindrà algun de nou ben aviat? Com ho tenim, això? Sí, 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 sí que em vindrà. De fet, ara mateix estic treballant-hi i ara mateix estic fent la producció de noves cançons i que espero que vegin la llum aviat. Suposo que el que faré és anar-les traient poquet a poquet fins a tenir un conjunt i poder-les presentar totes juntes. I aquest conjunt, per quan ens l'hauríem d'imaginar? Per finals d'any, per l'any vinent? Jo diria que cap a setembre o, si no, ja a finals d'any, jo crec, sí, una cosa així. Em dono aquest marge de temps. Es podrà aguantar, va. El més recent que havíem vist per això de la Ju és això que veurem tot seguit. Es titula El buit, en B alta, i sonava així. La recerca del sentir. No hi trobo déus ni reis, ni mites, ni profetes. Que hi ha allà quan no ets aquí? Un manifest de veus inquietes que han perdut l'ànima al volant. L'ànima guia. Digueu-me com puc complir aquest buit que es fa tan gran, que és tan gran, que és tan gran. El buit, Ju, això és un tro i s'anava bastant del que t'havíem vist fer anteriorment, amb unes bases així, bé, diguem-ne que diferents. El més nou de la Ju anirà per aquí també o no? O això va ser un single així puntual? Jo penso que... Jo estic oberta a vestir les cançons de la manera que jo senti que és necessari, és a dir... Aquesta cançó, per exemple, era com el buit, no? Parlava d'una cosa que moltes vegades fa vertigen. Moltes vegades ens agafem a moltes coses precisament per no sentir aquest buit, no? Per no caure en això, no? Perquè pot, o sigui, en un moment et pots sentir molt perdut. Jo què sé, ens agafem a múltiples coses. Jo què sé, el capitalisme mateix, doncs et pots agafar això, no? Les creences, les religions... I jo, clar, pensava, ostres, és que aquest tema, el fet de saltar el buit, de dir, bueno, és que què hi fem aquí, no? Preguntes existencials d'on venim, què hi fem, cap on anem, no? Això que la humanitat porta preguntant-se fa tant temps. I per mi era una cosa de vertigen, de dir, ostres, realment, si reflexiones, fa vertigen. I... Conclusió, transformem-ho en cançó i llencem sí, aquest vertigen aquí, no? Sí, llavors era com ho vestim, això, no? Perquè ha de, per mi... És un impacte, no? Havia de crear com un impacte, no? I això anava com una mica de la mà del que jo anava com sentint en aquell moment, no? També t'hem vist fer força concerts en format duet, sovint acompanyada del teu pare, del Ricard Puigdomènec, amb un títol que és Entre la terra i el cel. Sí. Aquest format suposo que continua viu i actiu, i aneu fent, eh?
Sí, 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 ara per això estic en un procés de canvi. Fins ara sí que és veritat que havíem fet aquests concerts amb el meu pare, en Ricard Puig Domènech, així un petit comitè més acústic, molt agradables de fer perquè hi havia com una proximitat molt gran amb l'espectador, amb l'oient, i ara per això, clar, estic en un moment de canvi, no? de transició, en el que m'agradaria poder incorporar noves coses, noves sonoritats, i també, per exemple, comptar amb gent, no?, que potser fins ara no i tornar a tenir, no, entre cometes, part. Banda, perquè ens entenguem, eh? Sí, m'imagino una cosa també en petit format, però sí que defensat potser des d'un altre punt, no? Perquè en el fons el que anem fent al llarg de la vida és transformar-nos en el camí que seguim i cada moment necessitem el que també necessitem expressar. Seguirem les teves aventures i les novetats que vagin venint, i ara trecarem amb Pere, que ja ens ha dit que l'Orfeó té un calendari molt concret, eh? Que diu, ostres, concert de Nadal, Santa Cecília, el de no sé què, patim-patam. Per tant, m'imagino que ja esteu pensant potser de cara a Nadal, o no? Sí, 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 sí. Saps que a Vic, el concert de Nadal que es fa a l'Atlàntida, sí, és un any... Sí, un any fa la Canigó, aquest any no ens toca a nosaltres, per tant ho farà la Canigó, però en teoria, per això vol dir que en podem oferir un altre en un altre lloc. És el que anava a dir, però no deixeu pas escapar no, l'oportunitat de fer concert de Nadal. I si no hi ha res de nou i tot acaba lligant, diguem-ne, en farem a la Gleva, un concert a la Gleva. El que passa que no està acabat de concretar ben bé què farem, diguem-ne. Però sí, sí que aquest anirà allà. I abans dèiem que l'any passat, home, va parlar de vosaltres mitja Catalunya i més enllà i tot, perquè vau rebre la Creu de Sant Jordi. Sí. Això com sí. Es peix o com es digereix un guardó d'aquestes característiques? Això fa molta, molta il·lusió, perquè jo fa molt poc temps que estic a l'Orfeó, però hi ha gent... Clar, si l'Orfeó té 120 anys, doncs hi ha gent que fa molts anys que hi clar, és. 120 anys ningú fa que hi és, perquè ens hem d'enganyar, però hi ha gent que hi ha treballat molt, que ja hi havia treballat molt per aconseguir-ho, i ens va semblar que el 120è aniversari era una excusa immillorable per acabar de dir, doncs, escolta'm, em sembla que podríem demanar aquest... Ja sabeu que es demana, eh? S'ha de demanar, i aleshores es necessiten uns avals. I vam fer això, i la veritat és que, a part de que porta molta feina, però va anar molt bé, la gent es va respondre molt bé, i al final doncs, ens la van concedir, i és un honor, i que fa molta il·lusió, és emocionant. Encara recordo la presidenta, la Sara, quan en el moment de rebre-la, que ella explicava això, que és realment emocionant. I és una recompensa per tota la gent que hi ha treballat molt. Doncs va, tant de bo d'aquí uns anys, la Ju també escolta una Creu de Sant Jordi, ja sabem, no? Bueno, queda camí també per fer. Queda camí. Va, de moment sí. Ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat a l'última tramoia de la temporada a parlar d'aquest Melodies amb Història, que recordem, us podrà veure aquest diumenge a partir de les 7 del vespre al Paranimf de la Universitat de Vic. Que vagi molt bé, Pere i Ju. Moltes gràcies. Excitats i que en vinguin més de bolos, eh? Esperem que sí. A veure si hi ha sort. Esperem que sí. Moltes gràcies. I molt bon estiu. Igualment. Vinga. I gent que ens veieu des de casa, molt bon estiu també. La tramoia s'acomiada aquí de la temporada, ens n'anem de vacances i si Déu o qui sigui vol, doncs tornarem a partir del setembre pels voltants del Mercat de Música Viva de Vic, com fem sempre cada any aquí a la tramoia. Ja sabeu, això és casa vostra, l'espai de cultura i espectacles del Nou TV, però també de tots vosaltres. Ens veiem, hem passat l'estiu. Salut i que vagi molt bé. Va, a reveure.